està corregut darrere nosaltres, obrint i tancant tots els dies dels assajos. Tenguem cura que tot estigués a punt. A l'Ajuntament de Porreres i els que avui vespre esteu amb nosaltres per gaudir de l'espectacle. No em vull despedir sense tenir un record molt especial per aquells amics i estimats que avui no poden ser amb nosaltres. En Carles Sabater, que ens deixà el personatge de Frederic per gaudir per sempre de la seva veu. Segur que d'allà on som fan pinya amb nosaltres per donar-nos la força per seguir endavant en les nostres quimeres. Dir-vos també que en acabar el primer acte es farà la rifa de tots aquests regals que els comerços ens han cedit perquè la recaptació fos més grossa. Ara, na Coloma i na Xisca vos diran també dues paraules d'agraïment i desitgem que passeu molt de gust amb aquest espectacle. I moltes gràcies per haver vingut a veure aquesta fantàstica obra. Ja veureu que ho passeu superbé. Bé, com ha dit la Maria Jesús, fa 10 anys ja la vam fer i va ser benèfica. Va ser per la lluita contra el càncer i per l'esclerosi múltiple. Qual cosa... sí, ja ho pateixo. I un guany ja vaig al·lucinar quan la Maria Jesús va venir i em va dir Xisca, tornem a fer espirals. I diu, ai, que guai, jo no apunt. I em va dir, no, és que... t'apuntes perquè ho fem per vosaltres. I com? Diu, sí, ho fem per vosaltres, esclerosi múltiple, per la lluita contra el càncer, per dormir més i per... per llibre. És que... problemes de mamà. Bé, la meva mare no sabia que havia deixat allò aquí del món i m'ha deixat sortir així. No ho digueu. Bé, però de tot cor, vos ho permet que les llàgrimes no me surten. Moltes gràcies a vosaltres, moltes gràcies a vosaltres. Ja volen dir que estem de descans per en Sarrifa i que hi hagi sort per tots. Vinga.
pujar-me que tu, quan està tot anant a enfonsar el vaixell d'Acciona. Esclar, la vet tant de que en sabia que moria perquè, doncs perquè era el meu, d'obre que em prenem i grumet i jo sóc l'esclau del deure. Quan era un nen petit, vaig ingressar de manera oficial a la meva banda, va ser per error. Per tant, se va d'era culpa meva i no per nostra. I el meu sentit de l'honor em va obligar a quedar-me. Un error, a veure, quin error? Moltes felicitats, moltes felicitats, ens desitgem els pirates, moltes felicitats. Com per ells? Bon desig. Ja sé que ho sé, però no vas a fotir l'estat i bé.
que Lluís i Mitjan és obligació de velar pels nostres interessos. Escolta! Vinga. Si és el meu dono, em tanca encara aprenent vostre. Vos diré que sou massa molt passius i teniu el cos clavat. Per exemple, seguiu la norma de no atacar ningú que sigui més llàgil que vosaltres. I quan atacau algú més fort, vos clavar una pallissa. Ja pot ser, ja. I a més teniu una altra norma. Que no se vas perdre molt d'estar més altres. No, però se veu sa porta. I se va voltar que t'hi dona. Sí, però s'ha de ser un pati, ja no tinc les conseqüències. Totes les pares que capturem diuen que són altres. Els tres últims vaixells que hem portat tenien la tripulació i els passatges compostos exclusivament per orcos. I en conseqüència han deixat anar a dalt. Es diria que tots aquests creuers de luxe que tant proliferen els últims temps per les nostres mars només contraten orcos i que sobre la mesa es maten passatgers orcos. I tots van que no és el cas. I de la pràctica de gana les tirem a tot, sense cap mena de compassió. Això vol dir... Aquesta és la meva desgràcia. Fins a les 12 ho voldria, després ja no. S'ha dit mai cap home en una situació tan delicada? I la Ruth? Que serà de la teva Ruth? Que es desviu per tu i ha arribat a la mitjania d'edat a ser la reina del teu cos juvenil. Que serà d'ella? Segur que m'endú. Oh, és que... Cal li dir jo, ara. És que tenc un petit problemilla amb tu. És veritat que profes un estima molt considerable, però des dels 6 anys, durant aquest dilatant període que no he deixat de navegar, no hi ha cap altre rostre que m'anissi del teu. No fa l'efecte que és un rostre... dolç. I tant! Sí, és dolç. Dolç. Sí, sí! He dit, me'n fa la peta de cabeça. És l'impressió que m'he tret. Però com que no tens una visió de comparar-la amb alguna altra dona, podria ser que m'equivoqués. Veig, fora terrible que t'hidrés amb aquesta persona innocent i que després descobrís que ben mirada. És mitja. Què dius? Si no, no t'està molt. De fet, està molt bona. Només ha tingut un pot d'al·lèrgia. Encara conserva els vestits de quan estava boníssima. De bo? No ho tornis. Pues no vull ser tan egoït per cuidar-te d'ella. Considenció tu. Una pega que us va pinar a treixar.
és el meu cul. Em vaig fer fins a Istanbul i no veig mai cap llei perquè jo sóc pirata i és que jo sóc pirata i i pots fer tu sol la llei. Jo sóc pirata i rei. Pirata i rei, pirata i rei. Just enorme, quan ets un rei, i pots fer tu sol la llei. Pirata i rei, pirata i rei. Thank you.
fer direc que em pensa de tu mateixa. És una pregunta una mica complicada, però et sembla que sí. Molt bé. En sèrio? Ets la teva sincera opinió? Sí, i t'enganyaria si me n'amagués. Oh! M'ho quedat rut i estic segur que no t'aprofitaries de la meva inexperiència i la meva difícil fer les coses com cal i sí. Fixa't bé que dic i sí. Si de debò és tan bonic que em diu, la teva dona serà cap problema per la nostra unió. Hòstia, que sent veus? Qui té la cosa d'acostar-se per la nostra metges i blacar la secreta? Són civils? No. No sona com si fossin civils. Me caso el nòspetre. Són moltes jovenetes. Estic perduda.
no m'agrada amagatar i llegir una cosa així. Me vestiré d'una altra manera. I vol un any que es capa aquí. Per què no hi ha una sirena si se'n pot ajar una mica? Sí, sí, Mònica! Tot és nou!
presentar-la per fer la seva coneixença, vestit d'aquesta manera eficaç, però temible. Però sota aquestes peculiars circumstàncies, és el meu indefugible deure informar-les que els seus actes no es produiran sense un testimoni. Però qui és aquest? Qui sou? Sóc un pirata. Un pirata? Hòstia! Ara no em defugin. Avui he abandonat el meu ofici. I és per això que pures donzelletes o flors del camp, uns elleroses, cada genolls, imploro el seu auxili. Cada primit que està, està boníssim, cada primit que està, però està. Whoa.
cap. No, no, no cap. No cap. No, no. Que m'ha passat també prou, perquè com força l'altre, d'altres forces, mira aquestes que ho importen, puc canviar, m'ha passat també prou.
sí, oh sí, això sí que és tendresa. Com que són tan puntes de la sota que un color també les arbres que se fan per mi, potser fa com una mentaria de la passa també ploma, perquè com passa l'entorn que es fa som vida que es estiu i tot a portar i va viure demà passa també ploma, perquè com passa l'entorn que es fa som vida que es estiu i tot a portar i va viure demà passa també ploma, perquè com passa l'entorn que es fa som vida que es estiu i tot a portar i va viure demà passa també ploma. S'haurà ben rescatat per un cor tan dolç i amable. Com brilla sol damunt de ser la sobra, té color també la seva, es queixa com a mi, potser la plora va trair, demà passat també plora, perquè no posa la murda. Com brilla sol damunt de ser la sobra, té color també la seva, es queixa com a mi, Frederic, sent veus? Oh, no! Són els pirates que volen robar la virtut de les nostres senyoretes! Sal de la carrera més modèlica i amb arcos de paper i metal esquadra més quimèrica. Exemple de senyera tan extensa com endèmica. Soc sempre campió de la polèmica acadèmica. Tinc grans coneixements en integrals i en matemàtica. He escrit els manuals de la balística hidrostàtica que algú imputa en uses més de pressa que Pitàgores. Pitàgores. Ja ho tinc! Cul negres de crèdits a les arrels de les matràgores. I ningú se li perd amb una rima maquiavèlica. Amb arcos de paper i metal d'esquadra més quimèrica. Jo sóc el mariscal de la carrera més modèlica. Amb arcos de paper i metal d'esquadra més quimèrica. Perquè sóc el mariscal de la carrera més modèlica. Cada any guanyo el concurs de pescadors de cefalòpode. Sóc una autoritat en els anèl·lics. Jo trobo de retallo les plantilles per cosir sabates úniques. Pels peus dels elefants que van morir a les guerres púniques. Sé els noms de les princeses i les reines visigòtiques. Domino grec i l'àrab i altres llengües més exòtiques. Tinc fama d'estrader com el carrer Zuma de Càrregui. Su-me-la-càrregui. Su-me-la-càrregui. Com que és tan complicada aquesta rima, me-la-càrregui? Com que és tan complicada aquesta rima, se-la-càrregui? Com que és tan complicada aquesta rima, se-la-càrregui? Com que és tan complicada aquesta rima, se-la-càrregui? Les lletres i les ciències davant meu es tornen tímides i entenen per l'hereu apocalíptic de l'Arquímedes. Amb arcos de paper mental a l'esquadra més quimèrica, jo sóc el mariscal de la carrera més modèlica. Amb arcos de paper mental a l'esquadra més quimèrica, perquè és el mariscal de la carrera més modèlica. Navego amb el compàs i faig els versos amb la brúixola que marca sense error les bones rimes en esdrúixola. Es tracta d'entrenar la calibòcia més anàrquica per fer rimar paraules com república i monàrquica. La història més histèrica i l'Espanya celtibèrica i cada riu d'Europa amb tribus d'Àfrica i d'Amèrica. Astròleg, meteoròleg, interpreto a diari el cel. Diari al cel, diari al cel, diari al cel. No patim. Ja ho tinc! I afina les cançons d'aquells pedats de Maricel! I és que sóc un exemple viu de la modernitat simpàtica, però encara no sé res de la genètica informàtica. Amb arcos de paper inventa l'esquadra més quimèrica i jo sóc el mariscal de la carrera més modèlica.
Maestro, resto agitato, s'il vous plaît. No ve com el compàs faig els versos amb la brúixola, que marca sense rosa quan arrima sense trinxules, tractant d'una altra i vols ser més anàrquica, per fer rimar paraules com república i monàrquica. Tinc grans coneixements integrals i matemàtiques, escrit els manuals de la balística i dosàtica, que el cubi puto no és més de pressa que Pitàgores, conec les virtuts de les arrels de la pandàgora. Que el padre una més incrédita d'Aristotèlica i diu, se li perd amb una rima magibèlica, amb anys de cap i mental espada més quimèrica, i jo sóc el mariscal de la carrera més modèlica. Deixeu-me que tinc dret per no tornar a sofrir la soledat. Jo sóc un pobre orfenet. Un orfenet. Un orfenet. Tinc greu un orfenet. Les noies que veieu són tot el que em queda. Si voleu, però jo m'estaré per sempre sol. Ai, pobra, ja ens hem emocionat i el cos ens ha escapat. Sabem com es pateix quan s'és un pobre. Bye.
Això és una cosa espantosa que algun dia pot fer-se famosa, però així no s'emporten les nenes i jo no estalvio les penes. Per posar tots els meus vats de vino, que se'm passen al meu cuito gino. Una trola rodona quan cola té sempre la forma perfecta de bola. Això és una cosa espantosa, morirà en una porta horrorosa, de tant que em faran per les vinyes i de les costelles coquilles. Per posar tots els meus vats de vino, que vol fer-nos per al cuito gino. Una trola rodona quan cola té sempre la forma perfecta de bola. Encara que l'ofici ens porti el crim i el rapte objecte sentim des de l'hospici la set d'estar mancats de feta. Així que en contrapès ens alarem un cop pel dia. La vida no val res si no té un toc de poesia. Los piratas son los buenos, y el plato de los humanos, pues
si mola fora d'aquí. Thank you.
color de cel i una Judit d'un color blanc. Traureu un número, i a vegades s'entregaran quatre regals. Surt de 245. I doncs, heu d'alçar la mà i cada una d'elles vos entregarà en els quatre colors que hi havia. D'acord? Tenim aquí dues mans innocentes. Tres-cents setanta. El senyor se mai i si ell volvorà que us entregarà de regal. Podeu baixar? No, tia, baixar, baixar. Darrer 986. Falta 986, cel i verd. Ja acaba.
880. Molt bé, pròxima és 880. Volia tornar a la tireta. Esquiar heu pogut a cercar. La vostra tornarà, una coloma la vostra tornarà, perquè nosaltres ja anem retirant el número, però vosaltres teniu més possibilitats amb les altres encara. Sí. Han sortit els primers 360, 806, 986, 880 i 523. Per
Associació per als Càncers, Esclerosi Múltiple, Síndrome de Down i l'Associació també del Tebre. Gràcies. Yeah.